Hola a tothom, soc la Sílvia Casorran, ara mateix treballo a l'àrea metropolitana com a responsable del tema bicicleta, però amb l'anterior govern vaig estar treballant amb el tema Superilles, he estat molt vinculada a l'actual procés Superilles, bàsicament perquè soc resident de la Superilla del Poble Nou. Però la meva idea d'ara no era explicar-vos el procés de la Superilla del Poble Nou, sinó explicar-vos el model que planteja el govern amb les Superilles, i després, si hi ha temps, que no crec, doncs parlem de problemes que hi ha hagut d'implementació, d'acord? Parlaré de dos documents que són de l'Ajuntament, d'acord? Vull dir, jo estic aquí presentant documents que no són meus, de fet, però crec que ens falta informació de lo que el mateix govern està plantejant. Avui parlem d'urbanisme i mobilitat, en principi. Justament l'urbanisme i la mobilitat són els que condicionen si aquest espai públic que tenim aquí, entre l'espai purament de circulació i l'espai purament d'habitar, doncs nosaltres amb la nostra feina de tots plegats condicionarem si l'espai públic va més cap a l'espai privat d'habitar o bé cap a l'espai privat també de circular, d'acord? Bàsicament, el que hem d'aconseguir és el trasbassament modal de trasbassaments del vehicle privat cap a l'accessibilitat creixent de modes més sostenibles. El que no podem fer és fer Superilles sense pensar, doncs, això, què passa amb el bus i què passa amb la bici, perquè de fet no estem plantejant una bona alternativa, no?, als usuaris. El debat típic que estem sentint és les Superilles es poden aplicar en nuclis urbans històrics, d'acord, perquè tenim una xarxa viària molt especialitzada, tenim molt clar on és la xarxa bàsica, on estan els carrers locals que ens accedeixen als barris i on estan que són els grocs i on estan els verds, no, que ens permeten arribar fins a casa. Però en canvi, quan arribem a la trama eixample, tenim problemes perquè al final cal una regulació que no és natural o que no ens sembla que sigui natural, sinó que som nosaltres com a planificadors, com a urbanistes i treballadors del tema de la mobilitat, els que definim en base als criteris, òbviament, quins són els eixos bàsics, quins són els eixos veïnals o quins són els eixos locals. Els locals, en principi, són els que han de permetre que el bus hi pugui circular, tot i no ser la xarxa bàsica, d'acord? En funció de quins eixos predefinim, se'ns crearan uns nodes que ens faran guanyar més o menys espai públic a la Superilla, d'acord? En el cas del Poble Nou, la prova pilot inicial va ser molt radical, no? en el sentit de dir tots els eixos que travessen dins la Superilla són locals. Ai, perdoneu, són veïnals. Només els veïns hi han de tenir accés en principi, tothom hi pot accedir, però ningú hi accedirà si no hi té origen o destinació perquè serà expulsat en la següent cruïlla. No? Llavors, generem quatre places públiques a la Superilla. Ara mateix estem a la situació d'aquí, perquè ara s'ha obert un dels carrers de la Superilla del Poble Nou per tal que el bus en un futur i el vehicle privat en l'actualitat pugui fer el creuament sencer, d'acord? Ara passarà. No veieu gaire, no, les amplades, però passem molt ràpidament diferents exemples de seccions i perfils de les diferents xarxes perquè veiem com en principi està previst que funcioni això. Això és una via bàsica, la perimetral de la Superilla, i aquí en principi ens hi ha de cabre l'autobús, un carril bus, amb una amplada prou bona, de 3,15, aquí diu 3,10, però bueno, és justet, però bueno, a Barcelona tenim carrils busos molt justos. Ens han de cabre dos carrils de circulació, també estrets, de 2,40, de forma que els cotxes realment no puguin anar a més de 50, i ens hauria de cabre també el carril bici. Però clar, és un carril bici unidireccional. Si volem plantificar aquí un carril bici bidireccional, no hi té cabuda física, d'acord? Perquè són 10 metres de secció que hem de repartir entre l'autobús, el vehicle privat i la bicicleta. A la via local, en canvi, permetem que hi passi el bus també. El cotxe podem definir o no que tingui continuïtat
A la cruïlla fem que la bicicleta en el sentit del cotxe vagi també compartint espai i habilitem un carril bici en el sentit contrari i un carril de serveis per aparcar, per contenidors, etc. En el tercer tipus de via, que és la veïnal, que és ja només per accedir a la casa, només hi ha un carril de circulació, aquí en principi no hi ha de passar el bus, hi ha un carril de circulació i prou ample, de 3,5 metres, on la bicicleta pot anar en el sentit contrari amb prou espai de seguretat. Aquí la velocitat pensem que ha de ser en principi de 10 km/h, a la pràctica veiem que 10 és irreal, o sigui que conduir a 10 tant bicicletes com cotxes és molt difícil i potser ens hauríem de replantejar si la velocitat ha de ser 10 o bé 20, no? que és la que sembla més factible. I en darrer terme tenim l'eix cívic, que ja és quan no hi ha de passar trànsit, i aquí doncs, en principi els vianants tenen tot l'espai per estar, i la bicicleta, si passa, doncs ha de ser habituant-se als usos que hi ha en aquell moment. Llavors veureu aquí quatre exemples de cruïlles, que són els nodes. En aquest cas és la cruïlla d'un eix bàsic amb un altre eix bàsic. Veureu que tot aquest espai el tenim dedicat al vehicle privat. És cert que avui dia l'Eixample tenim la major part de l'espai destinat al cotxe. Veureu com els xamfrans van ampliant. Amb la xarxa bàsica, quan s'entrecreuen dues vies de la xarxa bàsica, aconseguim que guanyar una mica més de l'espai pel vianant. En el tercer lloc, de via local amb bus, o sigui, no de veïnal, veureu que els xamfrans encara són més amplis per les persones. En el cas de veïnal amb veïnal tenim un guany molt important d'espai públic. Aquest era el cas de la superilla del Poble Nou. Durant els primers 3 mesos teníem que cada plaça, cada cruïlla, teníem tot aquest espai per a les persones. I volia passar molt ràpidament una informació que em va passar el Magrinyà, del que s'ha presentat a Sant Antoni, que és com s'implementa el model aquest en el cas de Sant Antoni. És la jerarquia actual. Tenim tot és xarxa bàsica excepte l'Avinguda Mistral, que és xarxa veïnal, d'acord? I aquesta és una de les propostes amb les que s'està treballant. Hi ha diverses alternatives en funció dels girs que es permeten, d'algun canvi de sentit, però bàsicament s'està plantejant aquest canvi, d'acord? Això implica principalment un increment de l'espai públic, de l'espai per les persones. S'ha analitzat quines són les IMDs, el trànsit actual, i com afectaria la implementació de la superilla segons diferents alternatives, d'acord? Aquesta és una. Bàsicament, òbviament, veiem que a la xarxa bàsica hi ha una mica d'increment del trànsit, però en canvi a la xarxa local i la veïnal aconseguim uns decrements de trànsit molt importants. Per posar un ordre de magnitud, penso que el carrer Tànger de Poblenou, que és aquest que ara diu que està col·lapsat, té l'ordre de magnitud de la xarxa veïnal de la superilla de Sant Antoni, d'acord? O sigui, té uns 8.000 vehicles al dia, una vegada implementada la superilla, vull dir que per posar-ho en context. I bueno, i venia la gran pregunta que deia el Ricard Riol, no? Què passa amb el bus i amb la bicicleta, no? Realment estem promovent aquest trasbassament modal amb les superilles? Estem cuidant prou que el bus realment tingui prioritat i que la bicicleta també sàpiga per on ha de passar en cada carrer? En el cas de la superilla del Poble Nou s'han eliminat dos carrils bici bidireccionals i al perímetre no hi ha carril bici. Per tant, ara la bicicleta ha d'anar en principi a 10 km/h amb obstacles, no? Dins de la superilla, amb bancs, amb jardineres, i el perímetre no té cap carrer directe. No? Vull dir, o sigui, ens hauríem de replantejar que realment quan fem aquestes actuacions pensem que tots els modes, i bueno, quins modes volem prioritzar i com ho estem fent. Això era simplement fer volar coloms, no?
realment podríem plantejar-nos, ja que tenim unes rondes, bueno, potser un dia podem arribar a unes hiperilles, no? Amb la que el veí del 5, no? El districte de Sant Martí, quan vulgui anar al veí del 2, doncs hagi d'anar a la ronda i no travessar tot Barcelona, no? Per exemple. Però mireu, tot aquest espai estava dedicat al cotxe, en un àmbit de la ciutat amb molt poc trànsit. Vull dir que realment el canvi, bueno, teníem un espai públic, la gent diu, és un desert? Diu, sí, és un desert perquè tenim molt poca densitat urbana, però és que el desert ja el teníem abans i tampoc teníem cotxes que utilitzessin aquest espai, no? Vull dir que... I res, volia mostrar això, que, bueno, els problemes de la bicicleta, no? Que quan realment es fan coses a la via pública, doncs la bicicleta cada vegada té menys lloc per on passar, ara mateix, vull dir, és la situació. Bueno, això era dels primers dies, no? Que ens van col·locar tot de pneumàtics i ni bicicletes, ni PMRs, ni ningú podia travessar. Després van obrir un caminet perquè no haguessin de fer tota la volta. Bueno, les incoherències de les proves pilot també, no? I no passa res, vull dir, per això estan. I aquí, bueno, diferents accions que s'han anat fent a la via pública i diferents, o sigui, són pocs residents i pocs treballadors, però bueno, alguna cosa es fa, no? per gaudir de l'espai públic. Aquesta és una escola de xinesos que quan la plaça estava tota alliberada la feien servir i ara que tenim bancs i tenim jardineres ja no poden fer-la servir un altre cop i s'han de buscar un altre... Vull dir, però bueno, que l'espai públic i el buit no ens ha d'espantar tampoc. Sovint, no? quan veiem un buit urbà, és, bueno, no? Un buit urbà té un ús, de vegades, puntuals, en determinats moments, no ha d'estar sempre ocupat. I... Bueno, són fotos ja de tot el procés i bueno, realment els nens quan sí que ocupen l'espai públic i sí que ocupen la Cruïlla. I bueno, bàsicament això, volem ciutats per persones, vam fer una mini constitució de la Superilla que dèiem les persones són els protagonistes de la Superilla, el vianant és el nostre rei i la bicicleta la nostra reina, cotxes i motos són súbdits, les línies de terra són indicatives en cada cas. En cas de dubte, consulteu 1 i 2, vull dir, no? Si la persona està allà és que té prioritat. Es pot jugar lliurement arreu, pilotes i rodes són benvingudes, espais lliures de fums, de soroll i de mal humor, el mobiliari i l'espai públic són per tothom, tracta'l amb cuidado i cuida'l, i tothom pot fer propostes per millorar aquest espai. Bueno, és la proposta de crear col·lectivament aquest espai. I bueno, una diapositiva que crec que resumeix molt bé tota la política de la Superilla i el que volem. Ara no hi entrarem perquè hi ha uns temes, però que és, quan us la pugueu mirar, doncs, jo crec que és interessant. Això és tot, moltes gràcies. Jo crec que hem de tenir mitja hora de... Bueno, si em doneu uns minutets, vull dir dos cosetes. Una és... és important el debat, el temps de debat. Ho vaig dir per e-mail, de manera reestructurar l'horari i tal, avui l'hem vist, hem tingut excel·lents ponents, temes interessants, per exemple el de la Sílvia és molt important, el tema que ha abordat, el bus és molt important, tot és molt important. I faig una reflexió sobre el tema de l'economia, l'energia, el consum, el transport, la mobilitat. Quantes vegades no hem vist, aquí els que estem present segur que ens ha passat, que portem un ponent de Copenhague, el fem parlar mitja hora i fora. Avió, hotel, no sé què. No té sentit. Jo crec. Llavors, jo proposo que fem una altra jornada per parlar de temes de més detall, com podria ser el bus, el disseny de l'espai públic, la seguretat, la pacificació, Superilles, abordant els detalls, les estàndards de carril bici, etc. Amb uns quants ponents. Només vull dir una cosa abans de passar el debat. Bueno, jo tenia preparades 20 imatges, el Pau va dir amb 10 em faré... Bueno, jo 0 imatges, és més senzill. Només vull dir una cosa sobre la pacificació. Crec que mereix molt més temps del que l'estem donant. No vull dir avui, no em refereixo a això. Dic en general. En programa polític i en programa tècnic, o sigui, en el que la gent fem com a tècnics, com a polítics, etc. Tant a la casa pública
com a la casa privada, ONGs, etc. I us diré per què, i és l'únic de la meva presentació que diré, i després cediré temps al debat, que en part té a veure amb això. La meva presentació comença amb un context general, que és la següent. Any 1971. Hi ha quatre coses importants. La primera és que Roconalla neix aquest any. És broma. És veritat, però és broma. No. És per emmarcar l'origen de les coses. L'origen de les coses. A l'any 1971, amb un caldo de cultiu de 2 o 3 anys abans, però realment hi ha fets importants a Dinamarca, a Copenhague, sobre Cristiania, Ciutat Lliure. En una de les manifestacions que inicialment estava antinuclear. Sabeu el símbol nuclear no? És de Copenhague i és de l'any 71. Bueno, una mica abans el símbol, després va fer fortuna en tot el món. Moguda antinuclear, manifestacions públiques. Un dels símbols que apareixia en aquestes manifestacions era la bici. Però no era una manifestació pro carrils bici, pro mobilitat sostenible. Era un tema més ampli. Estaven construint els suecs, bueno, volien construir els suecs una central nuclear al davant de, a l'altra banda de l'Oresund, de l'estret d'Oresund. Sí, a prop de Malmö, que afectava directament a Copenhague. Bé, aquestes propostes antinuclears que després van fer fortuna en tot el món, especialment a Alemanya, va ser l'origen i es va crear Cristiania, Ciutat Lliure, l'ocupació que permaneix fins avui. Per cert, a Cristiania, perquè tot va lligant, no? A Cristiania es fabriquen les bicicletes Cristiania, aquests tricicles i tal, encara avui en una fàbrica que està en el mateix lloc des de l'origen. Bueno, és un fet. Això va canviar totalment, o sigui, bicicletes, Cristiania, antinuclear i tal, va donar origen a una sèrie de mogudes, bàsicament manifestacions, però no només, relacionades amb, diguem, la visió moral, més que política i tot, moral sobre la societat, sobre el que feien els danesos de Copenhagues en aquell moment. Van reprendre les polítiques de la bicicleta, però és una decisió moral i es van posar al carrer a fer-ho i van trencar tanques i valles i van entrar en Cristiania, és un antic recinte militar, coses així, aquesta és la més radical, però això és l'origen. Mateix any, central nuclear a prop de Freiburg im Breisgau, Wil, em sembla que es diu Wil, en general la zona de Baden-Württemberg, no era només Freiburg, era també altres ciutats, es van mobilitzar contra aquesta central nuclear. Mateix any, 1971. Van durar les mobilitzacions, la més famosa és una mega manifestació de l'any 75, de l'any 79 la més gran, però l'any 75, per exemple, les primeres manifestacions van acabar en una ocupació del terreny de la central nuclear, es va plantar ja allà la gent. Freiburg és, bueno, com vam comprovar els de la PTP, un viatge fantàstic, organitzat per Pau Noi fa uns anys, i que és de l'abast de tothom la informació, Freiburg és en moltes matèries, es considera la capital verd d'Alemanya, políticament i també pràcticament, i segurament la capital verd del món. En concret, en relació a la seguretat, pacificació, transport, bicicleta, està a un nivell de bicicleta, per exemple, semblant a la mitja holandesa o de Dinamarca, que és molt més de la mitja alemana, evidentment. Mateix any, altres coses, per exemple, que van fer és, l'any 73, un abonament de transports que li deien abonament ecològic, una cosa així. Era un símbol, era una qüestió moral, diguem, àmplia, un convenciment general. I d'allà va derivar la política de la bicicleta, la pacificació, tramvia, abonaments de transport, etc. Mateix any també, i aquí és on entra el que vull dir, Amsterdam, en general Holanda, manifestacions massives en totes les ciutats, stop de Kindermord, no sé si ho dic bé, però aquí hi ha gent que sap holandès, potser ho entenc perfectament, stop de Kindermord. Evidentment el símbol era un altre cop la bicicleta, no podia ser d'un altre cop, d'una altra manera,
Stop the Kinderborn, 1971, mateix any. Parem la mort de nens. Tota la política de mobilitat dels dos països, i Alemanya deu ser el cinquè més segurs del món, bueno, Suècia també, alguns països, però vaja, dels dos que porten dècades sent dels més segurs del món, tota la política de mobilitat, que inclou, per cert, les operilles del primer moment, tot i que no li diuen així, són molt més humils, no li posen super a res, podem parlar d'això. Tota la política de mobilitat, carrils, bici, pacificació, transport públic, tot ve d'aquestes manifestacions. Va ser un total canvi en l'orientació de les polítiques. Stop the Kindermore, era un tema moral, deixem de matar nens en els carrers. Tema moral i profund. I d'aquí ve tota la resta, tot el desenvolupament tècnic ve després. Mateix any, 1971, bueno, algunes al 69, 71, 72, primeres autopistes de peatge de Barcelona. Últim tramvia. Últim tramvia. Això és el que ens passa. Estem començant. Però portem, en temes de bicicleta concretament, portem molts anys fent el burro, fent res gairebé, donant voltes. El carril pirata de la Diagonal, un carril pintat per la gent, és de l'any 83. La inauguració del primer carril bici oficial, la foto de Pasqual Maragall, és de l'any 93 també, 93 em sembla. Vull dir, no hem progressat. I la bici està íntimament lligat a la pacificació i el disseny públic. I això no ho hem integrat. Tenim un disseny de vianants dels anys 80-20 i execucions bones, tenim metro, bàsicament, ens falta bus i bici. Bus i bici altera totalment el disseny, totalment el disseny de l'espai públic. Evidentment, no cal dir que a favor de la seguretat. Hi ha una correlació absoluta, bueno, algun país té una excepció, Reina Unit és una petita excepció, té millor seguretat que la correlació, però en general hi ha una correlació entre ciclisme i seguretat. Seguretat vol dir morts i ferits, menys morts i ferits. Sí, m'estic enrotllant perquè deia que cedia el temps. Bueno, ei, 9 minuts. Els altres 6 minuts els cedeixo pel debat, que evidentment no és pel debat d'aquest tema, però insisteixo, és un tema moral. Jo crec que la visió zero que tenen a Suècia, la manera d'enfrontar el disseny de l'espai públic i les grans polítiques, no ho podem basar en qüestions tècniques. El millor del PMU, potser l'únic bo des del meu punt de vista, em sap greu ser tan crític amb el pla de mobilitat urbana, és la segona diapositiva de les exposicions que fa l'Ajuntament, que és la prioritat. 1, vianant, 2, bici, ja està. Tenim aquí diapositives en què hi ha dos carrils de cotxe i no hi cap el de la bici, pues un carril de cotxe. Ja està. Són els carrers més eficients, per cert. A Holanda els carrers, eficients en relació al trànsit, més eficients i més segurs també, són un carril amb rotonda, sense semàfors, i en doble sentit. I la cruïlla més segura de totes les que hi ha en el món, inclòs als Estats Units, amb paràmetres comparatius raonables, o sigui, ben avaluats, és la cruïlla sense el four-way stop, que li diuen els americans. Four-way stop, és a dir, tothom arriba i tothom para. La cruïlla de camins tradicional, sense cap mena, evidentment no té prou potència, però vull dir que si tenim les prioritats clars, que és el que han tingut els holandesos des de Stop the Kindermore, la resta ve després. I no dic que sigui immediat, no vull dir això ni molt menys. Però si tenim les prioritats clares, la resta ve després. I jo demano que fem una jornada per parlar de parades de bus, no jo un ponent, sinó diversos ponents, coses que el bus necessita, parades, prioritat, cruïlles, per al vianant, per la bici, superilles, com desviar el trànsit. Les superilles estan inventades. Tota Holanda és una superilla. Tota Holanda. No queda ja ni un racó que no estigui tractat d'aquesta manera. I fem una jornada sobre això, perquè dona molt. I cedeixo 5 minuts.
Agraeixo la sessió de temps per al debat i també s'accepta la suggerència de muntar la jornada. De fet, penso que potser d'aquí sortirien 3-4 jornades més, són molt difícils d'organitzar. Us proposo, som i 10, no? Són i 12, tanquem la jornada a 2:15, tanquem la jornada a 2:15, que una miqueta més tard del que havíem dit, però tancaríem aquesta hora, que em sembla prou bé. Tenim 20 minuts, proposem, farem, per exemple, dos tongades de 5 preguntes i exposicions, i amb el mateix criteri de brevetat amb l'exposició, sisplau, i després en fem una altra més i tancaríem. Us sembla? Si vulgueu aportar alguna cosa, us acosteu cap aquí, sisplau. Torno a dir, brevetat. Sí, moltes gràcies, molt breu. Gràcies a tots els que ens heu fet xerrades. Jo només voldria apuntar una reflexió general que m'ha sortit després de tot el dia, no? I és que jo crec que s'ha fet molt de diagnòstic de què és el que volem, no? Quin és el tipus de ciutat que volem i tècnicament com podem assumir-la. I ens hem centrat molt en aquest component, no? Però em penso que hem de fer un pas més. Ho dic com a repte personal i també crec que per tots plegats, que és entendre com es fan les transformacions en la societat. Les transformacions en la societat no es fan a partir d'aquest diagnosi. Això tots els que ho estudien ho saben, sinó que saben que el punt de partida ha de ser diferent, perquè si no, del què al com, acabem amb unes diagnosis mecanicistes, pràcticament, no? És com els fluxos de gasos i els líquids, no? Partem per aquí i surt per allà. Però els processos de transformació sempre, tothom sap que en una societat parteixen, entre altres coses, dels valors individuals de les persones. I això jo crec que ens ajudaria molt a fer un context molt més sociològic dels processos de canvi, tant mobilitat... Fixeu-vos quines... Les dues paraules que hem sentit avui parlar és mobilitat i urbanisme. I no hem sentit parlar de persones ni d'eixos socials de canvi. Això jo crec que és una mancança en la nostra anàlisi que hem d'anar completant o superant. Els processos de transformació parteixen dels valors individuals de les persones i aquells valors socials que es consideren prioritaris. I això no l'hem pogut transmetre en aquesta jornada i em penso que és molt important en qualsevol transformació social. Aleshores, com ho vinculem? Necessitem expertesa que ens aporti. Per exemple, aquí hem parlat de moltes mobilitats, però si parlem de valors socials, que els condicionen què és el que comprem, què és el que fem, etc., en tot, també en la mobilitat, hi ha tres valors que són bàsics que estan apareixent a la societat. Un és el valor de la flexibilitat i la capacitat d'aprofitar el meu temps que no està condicionat pel treball. És a dir, vull poder improvisar. Com això respon la mobilitat o la ciutat en aquest valor? És un element clau. Una altra clau que està transmetent la nostra societat és el concepte de salut. Jo vull més salut. Com respon les diferents modalitats respecte a això? És un element clau. I en aquest sentit, ja per acabar, simplement dir-vos que jo penso que el punt és el valor individual, com donem resposta a aquestes necessitats individuals i després el què. I en aquestes jornades potser ens hem saltat aquesta part de valors socials i això tant en l'anàlisi de la transformació social en la mobilitat, en l'urbanisme i en la societat, crec que l'hem d'integrar, perquè si no aconseguirem assolir, diguem-ne, la societat final que veiem. Bueno, moltes gràcies a tots els ponents per tots els temes que s'han anat tractant i que s'estan conformant en el meu cap una miqueta. I tinc una idea abstracta que intentaré sintetitzar si sóc capaç de fer-ho i que em segui una miqueta al film. Agafa una miqueta la línia que ha obert el Rocco. Jo tinc 43 anys, tinc cotxe i carnet de cotxe des de fa 25, tinc moto i carnet de moto des de fa 18. Anant una miqueta més ràpid, fa dos anys que sóc conseller en el districte de Gràcia, en unes eleccions que per primera vegada la meva mare va votar el mateix que jo, possiblement perquè el seu fill estava per allà, en el número 25 d'una llista,
Des de fa uns 14 mesos no utilitzo la moto, i està aparcada a casa meva i no la faig servir, i ja faig servir ara mateix la targeta CT7090, que és aquella que tenim els pares de família nombrosa, que és, té un, i les gasto a una velocitat de durant un mes i algo, vull dir que el transport públic l'utilitzo a diari, no? Però hi ha una part d'aquest resum, i a més porto temes de mobilitat, d'urbanisme i habitatge al barri de Gràcia, amb una superilla, on ja tenim una plataforma d'afectats contra la superilla que no existeix, on la setmana passada vam fer la presentació de la nova xarxa de bus i crec que estem en el top 2 de les més divertides, per dir-ho d'alguna manera, o de les més polèmiques que vam tenir en el districte, venint d'una fase 4 que ja va ser polèmica en allà mateix, i que tant de bo puguem tirar endavant aquesta superilla a Camp d'en Grassot, que jo crec que serà un encert per tots els equipaments que tenim en aquest espai. No? Això és un relat d'aquests 43 anys meus perquè ens entenguem, i ara va la proposta. Jo crec que hem de fer el salt per poder explicar de forma clara i entenedora, i això segurament ens correspon als polítics, però també ens correspon com a entitats o com a col·lectius o com a experts, perquè la meva mare entengui també tot aquest missatge. Jo fos sempre com a referència a la meva mare. No? La meva mare viu a Montbau, s'ha mogut per la nova xarxa de bus una parada d'autobús 150 metres i és la gran crisi. Val? A la regidora que estava aquí li van fer un escratxe fa dos consells de barri als veïns de la meva mare de tres parells de nassos. I quan a la xarxa bus, a part dels que et venen amb una ideologia, a l'hora de fer el raonament, vas explicar l'eficàcia, la mobilitat, etc, etc, la bicicleta, els avantatges. Tenim hi ha un perfil de veí, i no és menor en número, beneficiat de la mobilitat sostenible, de la millora de l'espai públic, etc, etc, a la qual per algun motiu no arribem. No arribem per bloqueig ideològic, perquè potser no, els arguments són molt, molt, molt tecnocràtics, són molt il·lustrats. La setmana passada el conseller de l'oposició em va qualificar com a populista il·lustrat. Vull dir, gràcies per l'il·lustrat. Però hem de mirar com comuniquem millor i quines eines de comunicació podem fer per guanyar aquest discurs comunicatiu. No? Perquè jo crec que o és així o no serà. No farem totes les passes endavant, per molt criticades que siguin, no tiraran enrere com va passar amb els 80 km per hora, perquè ens entenguem. No? Gràcies. Lligant amb el que deia el primer company, jo per a mi és important que, a més de la mobilitat i l'urbanisme, la idea, lligant con el comerç, con inclús el que serà la feina d'aquí a res, que ja no hi haurà ni feina, lo de viure i treballar al barri o viure i treballar a la ciutat, nos estarien estalviant un munt de problemes de comunicacions, d'infraestructures. Esa, jo per a mi, és la gran aposta. Esa bestiesa que s'ha fet de tothom treballar fora o sortir de la ciutat, o els de Tarragona vindre a treballar a Barcelona, els de Barcelona a Tarragona, ja nos han tractat com a mercancies. Estem fent amb les persones el mateix que amb les mercaderies, d'una part a una altra, és un sense sentit. Construint, aprofitant els espais que tenim dintre de la ciutat i els barris, posant persones i, insisto, girant en l'entorn, tindrien un comerç de proximitat, ens estalviarien aquestes infraestructures bestials i millorarien la qualitat de vida i d'interrelació entre els veïns o els habitants d'un espai. Con lo cual, jo, aquesta solució més simple i més senzilla és la que crec que en agrupacions com la nostra hem de treballar, perquè és una manera de fer pedagogia també i apostar per, insisto, una millora en qualitat de vida de les persones, no simplement en fer infraestructures. Jo també tinc una pregunta, ja no com a... Jo la faré de 5 minuts per portar-me, a contradir-me totalment. Una de les qüestions que no ha sorgit potser a les jornades, i és una, no la respondré, però és, que és el tema de la conflictivitat entre diferents modes de transport.
i és que tothom és usuari en un moment determinat d'un mode, tots som vianants al final, però tots som usuaris d'un mode de transport, però l'espai és finit i moltes vegades hi ha conflicte entre els usuaris d'un mode i l'altre. Això és algo que moltes que esteu aquí representants o dels tècnics o de les persones que esteu en el dia a dia de la mobilitat us ho trobeu, no? Jo crec que no es pot negar aquesta conflictivitat, que hi ha aquest conflicte, però crec que està, però és una qüestió que està mal dirigit o que està mal orientat, no? No resoldré ara mateix quin és el motiu i per què passa aquesta situació, però sí que la mobilitat avui en dia en aquesta ciutat és motiu d'enfado o conflicte o tensió, si més, no? entre ciutadans, i és algú que hem de ser conscients d'això i que hem de pensar de com s'aborda o com s'orienta aquest tipus aquest debat. Bon dia. Primerament, jo agrair la jornada, tal com s'ha plantejat. La jornada ha estat riquíssima i la jornada, part de la riquesa ha estat en el caos. El caos és el que permet que després cadascú s'apliqui el compte a casa seva, amb el càrrec que ocupi, amb el voluntariat que faci, amb les decisions que hagi de prendre i amb tot el que ha de venir a partir d'aquí. Dintre d'aquesta situació de caos, jo destacaria només algunes coses que remarcaria i que són, em sembla, interessants per entrar-hi més a fons. Una, quan s'ha dit, el Pau, que la prohibició total de les motos a les voreres és un tema essencial i entra en aquest terreny moral, ho comparteixo plenament. La moto significa allò més privatista del transport públic, que és vaig de porta a porta on em rota i passo per sobre del que sigui. Sempre he mantingut la idea de que el de les motos no s'adopta, no s'encara seriosament, i això ens passa també a nosaltres, però molt més amb altres governs anteriors, perquè qui pren les decisions va amb moto. Tota la gent que pren les decisions importants de camp o que les hauria de prendre de canvi en aquesta ciutat va amb moto. Per tant, un cotxe oficial em sembla que és molt minoritari. Per tant, aquesta seria un exemple que, si no vaig llegir malament, és sumament interessant, és que Balmes, per sobre entre Plaça Molina i Travessera o per sobre Plaça Molina, tregui un carril de cotxes perquè es converteixi en un aparcament de motos. Això són decisions importants, no? Segona, respecte a l'àrea metropolitana, que ha sortit en plantejaments del Francesc i del Josep Maria. En àrea metropolitana hi ha d'haver un profund discurs cultural aquí, és a dir, que tot allò que ja tenim, em sembla que deia el Francesc, els nodes ferroviaris, que són absolutament... A veure, jo sóc de la banda d'Horta, és molt més fàcil per qualsevol metropolità anar a Cornellà que no pas anar a Horta. Per tant, hi ha uns nodes que són molt més profuns, ha d'anar lligat amb un concepte cultural que comprengui els parcs, que comprengui els estadis, que comprengui els auditoris, que comprengui els grans esdeveniments, com està passant amb el fòrum. És a dir, que tot això ha de sortir de la ciutadella, ha de sortir de tot l'interior de la ciutat, etcètera, etcètera. Hi ha d'haver un projecte cultural que faci diferents centralitats. I per tant, cultura i medi ambient han d'estar juntes, o ecologia, etcètera. I per últim, jo m'oloro, ja ho hem comentat en altres moments també a l'eix de mobilitat, que el tema de Meridiana ens l'hauríem de plantejar per un altre mandat, penso, és una intuïció. A veure, jo també estic molt content que s'hagi fet finalment aquesta jornada. Penso que l'eix de mobilitat és central a Barcelona en Comú i encara i urbanisme. No, però parlo de mobilitat, no, estic parlant de mobilitat en aquests moments. Urbanisme és tot, llavors és més complicat de gestionar. Jo dic que me n'alegro que s'hagi fet aquesta jornada perquè penso que acaba sent un dels temes més centrals en el debat polític i per tant jo crec que hauríem de dedicar-hi com a Barcelona en Comú més temps i per tant me n'alegro que s'hagi celebrat aquesta jornada.
amb el tema del, del que han plantejat aquí dels dubtes ara d'això de la, de la, del cas del, del Poble Nou, jo crec que s'ha fet molta feina i s'està fent molta feina des d'Ecologia Urbana en aquest sentit. Crec que s'ha refet el tema d'Ecologia Urbana, ha refet el model de la implantació, però també he de dir una cosa, l'Agència d'Ecologia Urbana ens ha fet molt de mal. Sí, sí, s'ha de dir. Jo penso que ens ha fet molt de mal i per tant aquest model de les vies expulsades i tal, allò jo en dic un McGuffy. Un McGuffy, el Hitchcock, sabeu que quan comença la pel·lícula hi ha tres o quatre guinyos que fa i et fa pensar que la trama anirà cap allà i després la trama va per una altra banda. Ja n'hi ha prou dels primers guinyos i aquest vull dir, potser que surti el de Guardian i que surti al New York Times ens dona prestigi, però ens fa mal aquí. I en canvi hem anat construint una trama perquè la ciutat la construïm com a la suma de moltes coses que s'han posat ordre. S'està posant ordre a partir de les vies bàsiques, les vies secundàries, els eixos cívics, s'està posant i s'ha posat ordre i s'ha fet molt d'ordre i la xarxa, després de molt de treball i encara ens ve molta feina. Per tant, posem en valor la feina que hem fet i no ens deixem emportar pel discurs, perquè finalment ara la paraula superilles no es pot treure, però en el fons la voldríem treure. I per tant, ho assumim. I doncs en aquest sentit, jo crec que l'Eixample, això que planteges tu, ho hem plantejat d'entrada i per tant ho estem encara en bé. Aquest problema que planteges del Poble Nou amb el tema de les bicicletes, cal resoldre bé la xarxa de carrils bici i assumir-ho, perquè allò de que van per dintre, sí, van per dintre, però jo vull la meva xarxa de carrils bici per on passa el Poble Nou i a Sant Martí. Bueno, doncs encarem aquest tema, però crec que es poden encarar bé i des d'Ecologia Urbana s'ha fet bé i s'està fent bé i hi ha una metodologia de treball. El que passa és que ens queda molta feina. Jo reivindicaria que ens gastéssim més diners amb això perquè serà molt més rendible electoralment. Però bé, aquest és un últim tema. I l'altra cosa que volia posar en valor, per tant, ens queden moltes batalles, crec que moltes batalles les hem guanyat perquè hem tingut suport del teixit social, com el cas del turisme, l'estem guanyant, fa dos anys deia una cosa completament diferent, i també ha anat molt bé l'ABTB, l'Associació de Promoció del Turisme, perquè ens ha fet guardar la guàrdia, amb mobilitat hauríem d'ajudar això, i amb el discurs aquest jo penso que també ha aparegut el tema de la salut i la contaminació. I això també hem guanyat com a Barcelona en Comú. El tema del lideratge amb el tema de la contaminació ha sigut clau i estem liderant des d'aquest punt de vista. Jo crec que Barcelona en Comú ha fet molt bona feina en aquest nivell i s'ha d'apretar a fons. I ara s'ha de lligar amb la salut. I per mi, torno a insistir en el que he dit abans, amb la Ciutat Vella han fet estudis que correlacionen salut i activitat, salut i mobilitat. I l'altre és i per tant la gent, i l'altre és per tant impacte social i impacte ambiental, i això ara l'urbanisme ve una nova època en la que s'ha de quantificar molt més per prendre mesures i estem treballant en aquest sentit. I llavors per acabar amb aquesta discussió del metropolitana que abans s'ha plantejat, i és veritat amb el tema per exemple de la Gran Via, tenim un repte que és, fins ara era el discurs de creixement i per tant jo vaig deixant espai perquè es pugui posar tot, però ara hem de començar a restringir, és a dir, què posem i què no posem, i amb això també ens cal treballar molt més amb, sobretot pel tema de superfícies comercials i pàrquing, que penso que hi ha alguna gent d'aquí que hi estan treballant, però que Saurau és una de les reflexions importants, perquè el planejament que podem fer no és que cadascú a cada cantonada faci el que li doni la gana, perquè això ens condiciona el funcionament de tot el sistema. I aquest també és un altre tema que ens queda molta feina pel davant. És a dir, la conclusió és que ens queda molta feina i que hauríem de ser capaços d'organitzar més sessions com aquesta per avançar amb el tema de la mobilitat, que és un tema central. Voleu respondre alguns dels temes que han sortit? Només compartir també algunes parell d'inquietuds d'una forma breu. El tema, recollir el guant que ha llançat el Miquel Ortega
dels temes de parlar sobre les persones i com socialment es aconsegueixen les transformacions. És a dir, en aquest sentit, pensàvem que els dos eixos que ens podien ajudar era un el de la salut i l'altre el de l'explicació de la realitat social de la mobilitat, és a dir, què significa, quin és l'ús social del cotxe i quin és l'ús social de la resta de transport públics per fer pues, una incidència directa en la realitat de mobilitat i de l'economia personal de la societat i de cadascun dels individus, és a dir, trencant alguns dels mites que ha explicat entre el Pau i el Ricard que tenim sobre els temes de mobilitat i qui fa servir uns modes o un altre. El segon tema és que després imagineu si hem tractat temes aquí que hem anat des del canvi climàtic a la necessitat que tenim de recursos petroliers, a la incidència geopolítica que pot tenir el fet de que necessitem cotxes que haguem necessitat socialment cotxes per desplaçar-nos, els recursos energètics que necessita tot això. I al final la discussió que tenim quan anem a resoldre tot això és a nivell molt micro, és a dir, si m'has mogut la parada, si m'estàs traient a passar aparcament, quin impacte està tenint aquest carril bici sobre la ciutat, sobre el carrer en el qual jo visc. En aquest sentit, també tenim una escala intermitja que també la tenim coberta. És a dir, ara tenim gairebé 3.000 quilòmetres de carril cotxe a Barcelona, estem a 140 quilòmetres de carril bici, esperem arribar als 300, és a dir, la comparativa és insignificant, tenim 183 quilòmetres de carril bus, esperem arribar als 200 i pico, és a dir, tenint en compte que hi ha 800 quilòmetres de xarxa bus, molts d'ells utilitzen els mateixos carrers per circular, amb la qual cosa aquests 200 i pico quilòmetres de carril bus també haurien de ser útils, haurien de ser suficients. Al final és això, és a dir, i crec que l'estudi micro de cadascuna d'aquestes intervencions, tot i que tinguem aquests números macros d'alguna manera situats i controlats, és el que al final ens farà possible implementar o no. El que vull dir és que estem treballant en aquesta línia, és a dir, que tenint la foto gran, també el que heu parlat de l'aparcament, és a dir, aquestes 600.000 places d'aparcament fora calçada, que és una gran infraestructura que hem generat històricament a la ciutat de Barcelona, que ens ha de permetre l'aplicació de les polítiques de mobilitat, és a dir, la repriorització de l'espai públic en funció de les necessitats de mobilitat que tenim. És a dir, al final és destinar carrils de cotxe a bicicleta o transport públic, dedicar carrils d'aparcament de cotxe a voreres, bicicleta o transport públic, i simplement situar que a nivell de Barcelona, és a dir, la incidència real de tot això està molt acotada, és a dir, el qual hauria de ser possible implementar-ho. Sí que hem de buscar a la petita escala, quan volem implementar cadascuna de les mesures, que aquests mateixos elements i números que tenim ben situats a nivell macro, tenir-los també al nivell micro. Bueno, gràcies. I dues coses molt senzilles tocant de peus a terra. La primera cosa, us en recordeu de la web que va fer la Generalitat quan va fer propaganda de la línia 9 i la línia 10? Tot era mentira, però hi ha quantitat de població de Barcelona que es va creure tot el que representava la línia 9 i la línia 10 va ser una propaganda brutal, la línia més gran d'Europa, etc. Nosaltres, per exemple, amb el tramvia, en tots els estudis que hem fet, l'Ajuntament mateix som incapaços de dir una cosa molt més seriosa, el que costa de veritat, i tots els quadres que estan aquí, que el 90% de la cosa ja està feta, i donar aquesta informació a la ciutadania que la tingui, no en plan de propaganda, sinó en dades concretes de lo que farem. Tothom que està aquí sap el que val els 3,8 quilòmetres d'obra física, el que val els cotxes de tramvia, etc. Això que ja tenim aquesta informació, per què no la posem a l'abast de la gent i ja és un treball fet? Una cosa.
No sé si ve aquí, però clar, jo el problema com a activista que estic aquí a l'esquerra de l'Eixample, jo tinc que fer un procés participatiu i vendre lo de les superilles o diem el nom que diem. O sigui, de quina manera totes aquestes dades que són importants, com les implementem i com les vomito dintre del barri i com implico a totes les associacions que estan treballant al barri que tenen les seves coses. És importantíssim que no simplement polític, sí polític, el que hem dit, però necessitem aquesta informació i uns processos participatius en quantitat d'informació que és l'única manera de contrarrestar certes demagògies. Llavors també necessitem jornades que una vegada tots aquests coneixements, com els diem a la ciutadania? I això és importantíssim, perquè no sols activistes, sinó altres, hi ha altres elements, hi ha altres associacions que treballen als barris que fan la seva pròpia política i aquests els tenim que enfrontar i que diguin veritats i no diguin mentides. Per tant, és importantíssim aquesta formació amb dades tècniques, amb tots aquests processos participatius, perquè ens prenem de raó. No sé si m'explico, però és importantíssim i no simplement de dades tècniques. Nosaltres, si tenim la raó, tenim que tindre instruments i, si és necessari, tindre un procés d'un any discutir per els dos trams del carrer Consell que estem dos anys discutint-ho, però que tota la gent tingui tota la informació i es decanti quan tingui tota la informació. Bueno, crec que no han sigut preguntes, han sigut exposicions i reflexions compartides. Crec que amb això d'ara ja podem donar per tancar la sessió. Ens veiem tots. Moltes gràcies per venir, moltes gràcies als ponents. Espero que hagi sigut de profit per tothom. Ens veiem aquesta tarda al plenari, aquells que pugueu, i fins aviat.